Litoturia patrocina Lorache. Què tal? Bona vesprada. El ponent, que des d'ahir bufa a bona part de la Comunitat Valenciana, avui ha afluixat, però ha arribat més càlid. Hem tingut un dia que a migdia, primera hora de vesprada, semblava més de primavera que de tardor. Hem tingut pocs núvols. Veurem a les imatges del satèl·lit de Meteosat com han sigut més compactes al centre de la península i el front, conforme avança, apenas porta alguns núvols mitjans i alts a les zones del nord i interior de la comunitat. Cap a la costa, un dia amb molt bona visibilitat, i este és el front que demà avançarà molt lentament, podria portar alguns canvis en la situació meteorològica. Les temperatures màximes d'avui, vegem quin goig tindre temperatures de 20, 21, 22 o 23 graus en punts de la costa o a les comarques més centrals. La temperatura més alta és 23 graus de Sumacàrcer, a la Ribera. D'ahir, conforme s'anem cap a l'interior, encara temperatures entre els 15 i els 19 graus a les comarques més centrals, i només en punts de l'interior les temperatures han quedat per davall dels 15 graus a Fredes, a Vistabella, al Toro, a la Plana d'Útil Requena, a la zona més alta de Serrans. La temperatura més baixa és 9 graus de temperatura màxima a Demuz. Demà, un oratge més variable i insegur, alternança de núvols i clars des de primera hora del matí. Fins i tot no descartem que a partir de migdia pugui registrar-se alguna precipitació de caràcter dèbil a les zones més interior. El vent bufarà fluix del sud-oest a l'interior, de xaloc, molt fluix, la mar molt tranquil·la a les zones més costaneres, i de vesprada eixa frangeta de núvols creuarà la Comunitat Valenciana des de l'interior cap a la costa, deixant precipitacions de distribució molt irregular. En la major part dels casos podrien ser pluges inapreciables, apenas banyar els carrers, però atenció, perquè a poqueta nit o de vesprada el vent podria girar a gregal en zones del centre-sud de València, les comarques del nord d'Alacant, i ahir podria acabar registrant-se algun ruixat de més entitat. Les temperatures clarament a la baixa, temperatures que quedaran 2, 3, fins i tot 4 graus més baixes que les d'avui. No estan en punts del litoral del centre i del sud de la Comunitat Valenciana, encara podien tocar o superar els 20 graus, a les comarques més centrals baixarien fins a 16 graus, i en punts de l'interior quedaran entre els 12 i els 13 graus les temperatures més baixes de la jornada. Sembla que divendres, la primera part del dia o les primeres hores del dia, fins a mig matí, el cel encara estarà variable, amb presència de núvols, amb algun ruixat de caràcter dèbil que sempre pot afectar les zones del nord o fins i tot punts del sud de València i nord d'Alacant, però ràpidament s'imposarà el vent de ponent i farà que els núvols correguin ràpidament cap a la mar. Dissabte sembla que torna el ponent, tornen a pujar les temperatures, especialment a les comarques més centrals i en punts de la costa, el ponent que donarà algunes ratxes moderades i portarà alguns núvols a les zones més interiors de la comunitat, i diumenge un dia perfecte per disfrutar de la mar, de la muntanya, per fer activitats a l'aire lliure, perquè sembla que el vent bufaria de nou del sud-oest o del sud a l'interior de la comunitat i deixar-lo en punts de la costa amb temperatures que fins i tot encara pujarien un poc més. Litoturia ha patrocinado Lorache.